Ens trobem a una de les nostres finques al Maresme, Can Cebrià, concretament al Parc Agrícola Cinc Sènies. Aquesta és una de les finques on produïm un dels nostres tresors de temporada, el pèsol del Maresme, un producte excepcional que trobareu en exclusiva a les botigues Casa Matller i Matller Origen. Us convidem a descobrir el secret del seu sabor. És una zona que queda molt protegida dels vents del nord. Tenim la serra de Marina i la serralada prelitoral al darrere, i llavors també tenim el que és el mar, el Mediterrani, que ens fa de regulador de temperatura. Vull dir, tota la calor que acumula durant l'estiu la deixa anar, o la va deixant anar a poc a poc durant l'hivern, i tenim uns hiverns molt suaus, no? Les terres són terres que drenen molt bé, això fa que la planta s'oxigeni, les arrels s'oxigeni, respirin molt bé, i, bueno, i fa que, doncs, també que les plantes pugin també molt gruixudes, molt fermes, molt bones, molt maques, que aquest pèsol d'aquí, igual que el pèsol que altres hortalisses, doncs, guanyin molt de sabor, són molt tendres, vull dir, bueno, són realment molt bons. Si voleu connectar al nostre YouTube per saber també receptes de com cuinar-los.